M'agrada molt la música i, a més de la música, el que més m'agrada és el futbol. El que més m'agrada del futbol, doncs, a part d'entrenar, perquè sóc entrenador al Sant Andreu, són els dies de partit i l'ambient que hi ha a un estadi, sobretot. El Dídac és una persona molt connectada a la vida i a gaudir de la vida. I vam veure que tenien moltes coses en comú. I un dia vam anar a veure un partit dels X-Buller i va ser molt emocionant, sí, veure el Dídac feliç. Gràcies als donants puc fer una vida normal i tenir la medicació que m'ajuda a poder gaudir les coses que més m'agraden. I també al Fèlix, gràcies a ell, per exemple, vaig poder conèixer els Buller, que són uns ídols de la infància que tinc des que sóc molt petit. Donar plasma costa molt poc, però saber que ajuda s'omple moltíssim.